I hem fer una miqueta allò que diem. No ens en recordem si aquest any hi ha hagut més pedregades o menys pedregades que l'any passat. No Mala sembla que aquest és el primer any que hi ha pedregades, però ells segur que se'n recorden, però per la resta hem volgut fer un mapa, un calendari, per recordar que l'any passat, a part de les calamarsades, que també hi va haver el juny, com ens comentaven, el juliol va ser... Eh va ser típic per aquestes calamarsades i pedregades. En 16 dies, 13 calamarsades seguides. Aquest és el mapa de l'esquerra, el juliol del 2013. Aquest any han arribat les més continuades una miqueta eh, més abans. Si us fixeu en aquest mapa, que és entre juny i juliol, també veiem totes aquestes 11-12 calamarsades, depenent una miqueta de la zona, que no han afectat a tot arreu, però també déu-n'hi-do les calamarsades d'aquest any. Tot això, una mica l'explicació que té és que darrerament eh, el, que sigui, el que seria l'anticicló que se situaria durant el juliol al centre d'Europa no acaba d'entrar. Tenim aire fred en alçada i provoca doncs, aquest temps mogut, aquestes calamarsades i pedregades que, com dèiem, l'any passat van ser les més continuades al juliol. Aquest any han arribat una miqueta més abans i per això també doncs, aquesta pèrdua de la collita que... Degeu, de fruita dolça i de tot aquest sector. Doncs mirarem de seguida què es pot fer per fer front a aquestes pedregades que any rere any ens afecten, Primer de tot el que fer més anar fins a Torres de Segre al Seria perquè la Begonya Grielmo ha recorregut els camps afectats per la calamarsa de dimecres passat que va ser el dia més greu d'aquest any. Explique'ns una mica begonya què t'has trobat? Com està la collita? Bon dia, Helena. Doncs sis dies després d'aquesta forta pedregada, com dèieu, la més forta d'aquest any, molts, molts camps d'aquí de Torres de Segre estan com aquest camp de nectarines, amb molta fruita per terra, també fruita als arbres, encara molt picada per aquesta calamarsa tan grossa que va caure dimecres passat. Penseu que eren pedres d'entre un i dos centímetres, alguna de més grossa, fins i tot, que van colpejar presecs, nectarines, paraguaians, també peres i pomes. Nosaltres hem pujat a la serra de Carrassumada, una de les serres que divideix una mica el territori, a la part és va ser la més afectada i hi havia molts camps de cultiu afectats. També hi havia alguns que tenien malles, però com podeu veure les imatges, comptats amb els dits d'una mà. Quasi tot el municipi de Torres de Segre ha patit, com a sudaner i sunyer, moltes pèrdues. Hi ha finques on s'ha perdut el 100% de la collita. Penseu que en aquest municipi hi ha 100 persones que viuen pendents del camp, perquè són pagesos, i un d'ells és el propietari d'aquesta finca on ens trobem ara. Ell és el Sergi, Sergi Florença. Bon dia, Sergi. Bon dia, bon dia. Escolta, vosaltres, això estàveu a punt de recollir-ho ja i això és el que queda d'aquesta... de, la, de la Forta Pedregada, que va bé, nosaltres havíem de començar a collir aquí eh, el divendres passat, havíem de començar a recollir i ja no hi set de temps. Per dos dies no se'n va ullurar. Això que veiem aquí són les nectarines que has plegat del terra, però a l'arbre també hi ha molta cosa, no? Hi ha, hi ha molta afectació, hi ha molts molt fruits tocats, inclús hasta la fusta està tota tocada. També està afectat l'arbre? Sí, sí, sí. Veieu, aquí hi ha cops, hi ha branques trencades i tot això incrementarà la producció de l'any que ve. Quant camp de cultiu teniu aquí? Quantes hectàrees afectades i quina valoració heu fet de l'afectació? Aquí hi ha sobre unes 8 hectàrees de, de fruiters i està el 100% tocat. El 100%, perdut? Ha vingut el pèrit aquí? Ha vingut el pèrit, ahir va vindre el pèrit i el 100%. Escolta, aquí no és la primera pedregada que us cau. Us havia afectat abans alguna pedregada d'aquest tipus tan grossa? Sí, ja portem dos anys seguits amb, amb pedra. Tot i així, eh, vosaltres no teniu malles, no teniu no, xarxes de protecció, no. que és la proposta que fa la Generalitat. Heu pensat de fer-ho? Sí que ho hem pensat, però és totalment inviable els preus que s'està pagant la fruita, eh? que fa, ja fa cinc anys que anem per davall de preu de cost, i és inviable. Us estimeu més plegar la fruita que us ha quedat mal més no, aquest any? No és que us estimem més, és que no, no podem assumir la inversió, de moment. Ah, parlem uns 15.000 euros per hectària, 15 hectàrea. 15.000 euros, no? però després no és només els 15.000 euros i ja s'ha acabat. Són 15.000 euros més el manteniment de, de, la malla. Cada any s'ha de plegar, s'ha de desplegar, cada 7 o 8 anys s'ha de canviar la malla, perquè tendentorialment, mm això val molts diners, i el preu que cobrem la fruita és impossible. Escolta, i tota aquesta fruita ara què se n'ha de fer? La podeu vendre per suc o podeu fer alguna cosa d'aquest tipus? No, aquesta fruita és més, més barat. Llençar la terra i destruir-la que no pas plegar-la, que tirar el suc, perquè el suc s'està pagant a, entre dos cèntims i així, i de preu de, de plegar-la sortiria sis cèntims. O sigui, tot això va a les escombraries? Tot això va, va a tri se triturarà tot i es destruirà. Heu calculat quants quilos hi ha aquí de nectarina? Fets malbé? I, i deu bé jo crec que deu haver 100.000 quilos de fruita. Per tant, encara us queda moltíssima feina. Ha acabat la campanya per vosaltres? No, no, nosaltres no acabem mai la campanya. Què queda per fer ara? Explica'm com ho fareu això. Ara passarem, tombarem tots els fruits de terra i els destruirem en unes trituradores. Uh -huh. I després s'ha de començar a tractar els arbres perquè no entren fongs ni, ni històries. Hem vist que hi havia màquines suflatadores. Sí. Quina és la feina que fan? Perquè m'has explicades abans que aquestes nectarines poden transmetre un fong. Sí, poden eh? un fong a, a l'arbre. La, i després, esclar, l'any que ve hi haurà molts problemes a la, la collita de l'any que ve, afectaria la collita de l'any que ve. Doncs moltes gràcies, Sergi, i molta sort, perquè queda de campanya. Aquí Lleida van tenir un altre ensurt ahir mateix, una pedregada, sobretot feia mal a l'Olivera, en aquest cas, però tots aquests pagesos d'aquí de Torres de Segre i de, les, de la comarca del Segrià i també de les comarques veïnes estan molt pendents del cel perquè això tenen l'aia al cor i ara pensen que potser no ha acabat encara. Exactament. Gràcies, Begoña Grigelmo, des de Torres de Segre. Aquest començament de juliol està portant pel camí de l'amargura als pagesos de les terres de Lleida, sobretot els de les Garrigues. Han caigut dues pedregades fortes en una setmana, encara no, que han fet malbé nectarines, pressex, peres, oliveres, sobretot. Estem parlant d'un total de 3.800 hectàrees, però si comptem des de començaments d'any, hi ha hagut 11 calamarsades. I suposo que això que estaven explicant des de Torres de Segre és una mica el que ha passat també al Pla d'Urgell, en concret en Xavier Gorgues, que és pagès i que ell té terres a Vilassana. Com sí. heu viscut vosaltres aquestes últimes pedregades, Xavier? Doncs pues a casa doncs, també ens fa patir molt. També tenim alguna cosa de malla antipedra, però no està tot tapat. I pel que no està tapat, doncs l'any passat també vam tindre pedregades. Fa quatre anys seguits que tenim pedregades a casa. I, i parles amb els veïns i dels pobles i els veïns de, de la vora i estan desesperats, també, perquè tot el que han treballat en un any ho perden en un instant. Clar, i... I et sents I això... impotent. I això com es recupera? Això no es pot recuperar de cap manera. Arriba un moment que fins i tot potser refereix a perdre el 100% de la collita, potser per cobrar alguna cosa que no sí. que la collita es quedi en un 80% recuperar en un 20% recuperable. Això sí, perquè però també s'ha de deixar clar que nosaltres no fem fruita perquè mos a la petreula. altretres fem fruita ja, per claríssim. vendre el millor preu clar, possible clar, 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 i arribar al mercat. Lo que clar dintre de la desgràcia, pues, si l'assegurança i has assegurat com deumae, es posa els quilos que toca i el preu que tocae, posa pues, llavors, això el que fas és cobrir costos i acaba de passar l'any. Però és molt fotut. Vols dir que no et surt a compte recollir i cobrar una part de l'assegurança? És millor que es perdi tot, això és el que... En principi, sí. No, però... eh? Quin però dir això, no, no. això també queda malament. Que no, no, no és. Però s'agraeix la, la sinceritat. Perquè, sí. clar, és que és ben bé estem, com és. Estem parlant d'uns diners de misèria. Clar. Estem parlant d'una misèria. Des del sector de les assegurances, sí. què es podrà recuperar? Com es podrà compensar tot aquest sector de pagesia? Sí, a veure, eh, realment, si l'assegurança s'ha dissenyat bé i s'han assegurat els quilos correctament eh, per hectàrea de les diferents varietats i el preu corresponent, perquè s'ha de dir que es parteix un interval mínim i un interval màxim i cada agricultor, cada productor, es cull el preu a assegurar. És a dir, es dona una llibertat, evidentment aquests preus ja estan estudiats en base al mercat, i pots escollir des del preu mínim al preu màxim. Xavier, en el vostre cas, com ho teníeu assegurat? Quina no, és la política no, no, que utilitzeu? A no, no anem sempre al preu màxim, sinó al preu de mercat que toque, sí. perquè si també vas al preu màxim, el cost de l'assegurança pu puja molt. Clar. Aquí estàs assegurant no fruites, estàs assegurant un capital, i llavors assegurar un capital molt alt doncs també comporta que el preu per quilo d'assegurança pot passar dels 3 cèntims per quilo als 5 cèntims. Uh -huh. Si mos anem als 5 cèntims, potser segons quina varietat ja no és viable assegurar-la. Yeah. Aleshores, l'única solució pel que ens explicava la Begoña és el tema de les malles aquestes. Mm. De la Conselleria d'Agricultura és això el que aconsella? Sí, des del departament donem dues solucions, una les malles i l'altra les assegurances. Evidentment, les malles amb la fruita és una de les millors mesures perquè t'assegura tant la quantitat com la qualitat. A més a més, les malles tenen altres efectes. Redueixen el consum d'aigua, també reduïssin els cops de sol, que també a vegades amb certes varietats com la Fuji pot arribar al 15%, els cops de vent, etc etc. Sí que és veritat que hi ha una inversió inicial que és, Costos. que és costosa, però s'ha de fer números. Hi ha zones, eh, zones amb varietats primerenques que potser no estan aconsellables, però són amb varietats tardanes i són amb varietats d'alt valor afegit, que si fas números, pues, doncs, eh, possiblement te puguis decidir per fer front a ficar les malles. Xavier, a vosaltres us surten els números amb el tema de les malles? Deies abans que en teníeu en algunes hectàrees. Hi ha varietats que sí, hi ha varietats que no. Per exemple, no. quines varietats sí que surt a compte el tema de les malles? Nosaltres amb poma golden ens surten els números, posar malla antipedra. Mm. També tenim un albercoc, un quioto, que acabem de collir fa pocs dies. Doncs aquí també ens surt perquè el preu que ens estan pagant doncs està, és bastant bo. Però posar els pressics a les nectarines, els paraguaios, que a preu de magatzem estan venent el magatzem als, als intermediaris, a Mercabarna està sobre els 35-50 cèntims, que el cost de producció d'un paraguai està amb uns 40-45 cèntims, és inviable posar una malla antipedra. Si des del magatzem i de la cooperativa ens estan dient, i del departament, que posen malla antipedra, però allí no hi ha ni uns plans operatius que funcionen, mm. ni les ajudes del departament tampoc no ens acaben satisfacent per poder posar la malla antipedra perquè no és econòmicament viable, doncs pues, hem de confiar només en l'assegurança i de que l'any que ve no pedregui. L'any passat, justament, recordo sentir testimonis de pagesos que deien que no pensaven contractar assegurances perquè els estava sortint massa car. Jo no sé fins a quin punt, després de la que ha plogut i després de les calamarses que hi ha hagut, si ha hagut molts pagesos que s'han quedat sense cobertura. Bueno, aquí eh, cal, cal dir que es pot cohabitar perfectament amb les malles antipedregada mm. i l'assegurança. És a dir, el que sí es fa és que si tens una xarxa antipedregades, bonifique molt més l'assegurança, perquè hem de pensar que no només hem de prevenir per les pedregades, sinó que pot haver -hi altres fenòmens atmosfèrics que afectin, pot venir. Mm -hmm un temporal amb fort vent i també afecta la fruita i afectar la pròpia estructura de la malla antipedregada i també quede cobert dins de l'assegurança. El que sí es fa és per d'una manera, premiar bonificar el fet de que adoptis unes mesures de protecció i que no estiguis tan exposat al risc. El fet de que eh, hagin pogut encarir-se les assegurances per efectes també, principalment de subvencions, fa que sí que algú s'hagi plantejat el remodificar a lo millor, el plantejament inicial. És a dir, com com bé deia el, el company, a lo millor no anar al preu màxim i anar a un preu més mig o un preu més més baix, o els quilos ajustar-ho més, no? per buscar aquest equilibri. Senyor Godia, com funcionen aquests avals que gestiona la Generalitat? O que sí, facilita sí, el Sí, primer volia comentat dues coses sobre el, el, la, la disminució que té amb les assegurances, el fet de sí. tenir malles, pot arribar entre el 80 i el 90% del cost que té l'assegurança per a aquest fenomen. Clar. Això és important. Clar, el que També... passa que s'ha de dipositar ja un seguit d'inversió per sí. comprar la malla. Sí, però és allò que diria, s'han de fer números i sí. veure el que t'estalvies i si et surt a compte. Clar, clar. Després també, pel que fa a les assegurances, el departament per l'any que ve ha incrementat la subvenció que es donarà. O sigui, que crec que és de les úniques comunitats autònomes que ho fa. Llavors, l'assegurança també sortirà a un preu més, més interessant. I després, sobre la pregunta que em fes de... Era de... No, les línies d'avals que vostès sí, han obert per no. facilitar justament... Que... Hi, hi ha tres maneres de poder financiar unes malles antipedra. Una, a través dels plans de millora, que és veritat que l'any passat i aquest any han set més limitats perquè el programa de desenvolupament rural s'ha acabat, però ara, de cada l'any que ve, tornar a obrir la línia i tornarà a anar a poder tindre ajuts que poden arribar entre el 40 i el 50% per a agricultors professionals. També hi ha el que comentava el company de les organitzacions de produccions les organitzacions de produccions poden destinar Eh, diners per fer inversions que poden arribar fins al 50%, són inversions que estan cofinanciades per l'Unió Europea, el que passa és que l'organització de productors ha de, ha de dir que vol destinar aquestes ajudes doncs, a financiar xarxes antipedra. I després el departament té uns, uns, a, aquest any ha tret uns ajuts que consisteix en financiar l'aval per fer un préstec eh, per, per, per fer front a aquestes inversions. Si sí, mirem una mica les estadístiques, justament eh, veiem que les xarxes cobreixen el 4% de les collites per bé que a la demarcació de Girona aquesta xifra augmenta fins al 40%. Sí. Això per què? Què passa a Girona que la pagesia cobreix més la seva collita pel... que no pas a altres sí. territoris? És pel que he dit abans. A Girona tenen poma, que en varietats tardanes, en varietats d'alt valor afegit, doncs si els surt molt a compte poder posar les malles. Que és el que comentava abans el Xavier, perquè són aquests 15.000 euros, amb unes varietats mm. us surt, amb algun tipus de fruita sí. sí, i amb altres no us surten els números. entre 15 i 17.000 euros. Ja, ja és, 15... és que clar, és eh, una molt. Una mitja, sí. Sí. Us trobeu que hi ha corredori... corredories o companyies d'assegurança, millor dit, que no volen <coughs> cobrir justament o fer les assegurances de la pagesia, perquè saben que any rere any es troben amb les pedregades i que ho han de compensar d'una manera o d'una altra. Hi ha dificultats, també, a l'hora de trobar Quines companyies mm. assegurin mm. això? És que precisament el, el sistema que hi ha actualment, i bueno, ja es ve portant durant molt, molts anys, és d'un sistema únic amb el que se'n diu un pool d'assegurances. El grup Actel? Eh, no, eh, el grup Actel eh, al final és un, una associació de cooperatives de les terres de, de, de Lleida, però el, el sistema que jo estic plantejant és eh, l'anomenat Agroseguro. Agroseguro és un pool, una associació de, de companyies, d'una trentena de companyies, que s'agrupen per tal de fer front a aquest tipus d'eventualitats, juntament amb l'ajuda de l'ENESA, eh, que és l'Institut Nacional eh, perteneixent al, eh, al Ministeri d'Agricultura. Aquest sistema el que provoca és de que, precisament per l'agrupació d'aquest conjunt de companyies, puguin fer el sistema sostenible. Yeah. Llavors, el que es fa és eh, peritar eh, amb una sèrie de, de, de pèrits pero contractats per per part d'Agroseguro. És a dir, no hi ha una companyia única o diverses companyies que assegurin individualment. L'únic canal és Agroseguro. I portant, algunes no poden si es compleix les normes, hi ha una normativa i si es compleixen aquestes normes, no poden excloure a ningú del del sistema. Evidentment, sempre i quan, pues doncs, hi ha un bon maneig, ja hi ha eh, unes normes eh mínimes, uns sistemes però si es compleixen, la normativa encaixa perfectament i es pot assegurar. No... Per tant, qualsevol pagès que vulgui tenir l'assegurança del seu territori i dels seus camps ho tindrà cobert. Correcte. Per bé que sí que es constata que han pujat el preu un 20%, que ens Com... hauria de saber per què, també. Bueno, eh, el, el motiu principalment és que hi ha hagut una reducció per part del Ministeri d'Agricultura de, de, en, en les seves dotacions pressupostàries i això, conseqüentment, doncs, ha fet baixar la, la subvenció que es vincula a cada contracte. El fet que també el Departament d'Agricultura de, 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 de la Generalitat de Catalunya hi hagi una vinculació de, de la subvenció també en proporció a l'estatal ha fet disminuir realment l'ajuda global. Això, conseqüentment, ha tingut un efecte de pujada, d'augment de, de les primes a, a pagar. I en el moment en què el Xavier veu malmès a una part de la seva collita, en el moment en què en dona part té l'assegurança, l'assegurança hi va, el pèrit mira una mica quin, quin ha estat el dany que s'ha fet a la zona, i és indemnitzat, quant temps passa? Perquè, clar, el pagès això també ho viu amb una certa... Amb sí, molta sí, engoixa, no, clar, no? To totalment. A veure, ell es ja juga allí tota la seva collita, la seva campanya, en definitiva, els seus ingressos. El, el període realment és, és bastant eh, curt, en el sentit de que sí que és veritat que si t'afecta en, en un període primer, en com pot ser abril, eh, maig, juny, com està passant cada vegada més, eh, les indemnitzacions normalment acostumen a ser finals de setembre, principis d'octubre, passa més temps, però eh, en funció de les varietats i del període de collita i de l'afectació de, de la pedra, doncs una pedregada, per exemple, que puguis tenir a l'agost, l'estàs cobrant a finals de setembre. És a dir, el període és relativament curt en quant als pagaments, a les liquidacions. Bé, eh, però AgroSeguro eh, s'ha de destacar, vull destacar que té una celeritat quan els avises intenten anar el més aviat possible i també uh -huh. que aquests pagaments uh -huh. se produeixen dintre d'un període ra raonable. Sí. Eh? Aquestes línies per avalar justament els préstecs als pagesos perquè puguin pagar uh -huh. les xarxes, mm, per què no es van fer abans? Si tenen tan clar que justament doncs, és una mesura eficient. Sí, però no depèn tant dels ajuts, jo crec, sinó de la conscienciació i de fer números realment. Va haver una línia fa uns anys que era un préstec a interès zero, que també va tindre poc èxit, doncs, per lo que t'estic dient, doncs, depèn de, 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 la zona on estiguis, de la dimensió de la parcel·la i de la conscienciació que es tingui i, mm. i dels números aquests que s'han de fer i mirar si realment val la pena o no val la pena. I ja et dic, en, varietat, en varietats del de valor afegit, amb zones on pedregue bastant sovint, segurament que aquest, aquests números surten perquè s'ha de posar xarxes. Sí. Volies afegir alguna cosa, Xavier? Si la gent no ha agafat aquestes línies que hi va haver del capítol 8 mm. i que hi ha hagut ara del... sí? que subvencionen els avals, és que aquestes línies no són realment bones. Per què? Si la, si per què no Si la gent les, les, les agafés, és que estarien ben fetes. Si no, és que no estan ben fetes. Una cosa, que estigo subvencionant només l'aval, mm. això riuré perquè els diners que et poden donar és misèria. Quins diners destinen sí, els préstecs? Però, sí, però, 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 si no entra dintre si no, si no, si és... un pla de millora, sí. i els plans de millora ara realment no han funcionat durant dos anys, sí. la gent que els va pedregar el 2011 els hi van dir fer un, fer un pla de millora i el van presentar el 2012. El 2012 no hi havia calés. I llavors què van fer? Els hi van dir presenteu-lo el 2013. El 2013 el van presentar i ara, a hores d'ara, els hi han denegat. Mm. Han I, fet yeah. l'obra l'han pagat tota i els hi han denegat. Això és vergonyós, això? Sí, bueno. Això no Senyor, pot ser això. Sí, a veure, el teu, els plans de millora I us he explicat quina és la causa de per què aquests dos anys han estat més limitats. Però la, la línia dels fondos operatius, que és una línia que els fondos operatius poden destinar-la a aquestes inversions, tampoc funciona. Hi ha països com a Itàlia, que dediquen bàsicament aquestes línies a subvencionar i implantació de xarxes. I allà estan sobre un 20 un 30% d'implantació. O sigui que jo crec que de, de, de línies per, per, per finançar les xarxes n'hi ha. El que passa és que s'han d'utilitzar en la me en mesura, i això és culpa de tothom, Penso que, que els plans de millora han anat com han anat, pel, pel tema aquest del PDR que s'ha acabat, els fons operatius eh, eh, s'ha de decidir que se dediquen, se dediquen a les xarxes antipedra i el nivell dels prèstecs, quan hi van ser un interès zero, tampoc no es van utilitzar. Jo crec que és un tema de fer números i mirar els guanys que hi ha el fet de ficar la xarxa, l'estalvi que tens amb l'assegurança, que també és molt important, i llavors pots veure eh, si realment t'interessa ficar-la o no. Quin percentatge de pagès a Catalunya justament eh, recorre aquests avals? Bé, s'ha obert la línia, la d'enguany s'ha obert al maig, vull dir que no tenim dades, però et dic, la que es va obrir fa 3 o 4 anys va, va, van haver, va se van instal·lar unes 100 hectàrees o així. És poc. I què són 100 hectàrees? Mm amb, eh, amb l'omà eh. de milers d'hectàrees que hi ha a Tallera. Per això de, pregunto, per, sí. per visualitzar... Per, ai, per, ai. Sí. per tant, potser des de es, la conselleria... que potser... van agafar aquestos, aquesta línia de crèdit al 0%, sí. que va ser Fruits Ponent, que va, ah, sí. va ser una cooperativa amb un, amb una, amb un lloc concret. Sí. Nosaltres, concretament a casa, vam anar a buscar el crèdit. I llavors allí havia un aval de SAEC, un 1% quan nosaltres vam demanar els calés, ens van dir si no los, la mateixa quantitat que nos, vosaltres demaneu no la teniu aquí a pla fixa, no us els deixem. Pues si jo els tinc, i jo no, no els vaig a buscar ja. És no que ja és de calaix, això. No és l'única línia. Hi ha altres línies que en aquell temps els plans de millora sí que estaven oberts, que funcionaven, i la dels plans operatius ja fa molts anys que a funcionen. Ha cobrar dos anys vist, eh, el pla de millora. la uh, sensació d'estar fastiguejats, Xavier, en el sector de la pagesia, Home, clar. i de, de, de tenir ja massa anys de lluita i de que plou sobre mullat, mai tan ben dit. Només cal dir que les organitzacions de productors que, entre cometes, són una mica fictícies i, i el seu funcionament intern no és el no no desitjat. Nosaltres estem com a figurants allí per, perquè ells puguin agafar uns diners que venen d'Europa per ampliar les centrals i posar les grans classificadores i a l'hora de la veritat el sector productor no se n'està beneficiant doncs pues això també, nosaltres, això és una tomadura de pèl, ens mm. ho estem agafant, i és que és la realitat pura i dura. Les organitzacions de productors estan formades, són socis, són pagesos, són sí. els que a les assemblees... Però només hi posem el nom i la firma, i, i d'assemblees allí vegades no se'n fan, i, i tot va com va. Mm. Ja veig que hi ha bé, indignació i una mica d'escarment. Mm. Per cert, a més a més, aquest cap de setmana s'han cremat camions a... Sí, l'altre. Aquesta és l'altra. Eh, els pagesos francesos, una mica en protesta pels preus baixos, i aquí tenim les imatges, va ser justament eh, aquest cap de setmana, i el Departament d'Agricultura i els sindicats agraris catalans, que han condemnat aquest assalt a un camió carregat de fruita que venia de Lleida, eh, va ser un piquet d'agricultors d'un sindicat francès que van justament fer aquestes actuacions violentes aquest dissabte a Perpinyà protestaven en contra dels preus baixos que els paguen per la fruita i acusen els productors catalans i espanyols de vendre massa barat. Xavier, què has de dir? N altres que la culpa en tenim de que si amos ja poguem prou barat. N altres no venem, n altres, n altres suportem al magatzem i allà l'octubre-novembre, lo que és pressig nectarina, padem la mà a veure que els us que ha quedat. Tenen. Perquè quan has començat a restar transport, manipular i, i, tot lo, i, el, i el seu tant per cent, perquè el seu tant per cent no els hi toques, eh? que el tant per cent del magatzem allò ho va fixar. Mm -hmm. I llavors el que quede, allò ens pot la i et donen. Si aquest any mos queda 20 o 25 cèntims per fer una nectarina, de calibre de 70 i més, pues, llavors com vols que fiquem malles antipedra? Quin desastre. Déu-n'hi-do, Gemma, mm -hmm. de cara als pròxims dies... Sembla eh... que la cosa afluixa, eh? afluixa... ve més estabilitat. Bé, doncs, <laughs> menys, menys mal. Es podrà respirar una mica més tranquil sí, de cara a aquest, sí, a, aquest final. No. Estem encara a principis <laughs> de juliol, però a mitjans de juliol. Ivan Caellas, Xavier Gorgas i Joan Gòdia, gràcies per acompanyar-nos avui als sí, matins sí, de si TV3. Ara parlarem del vending, per cert, que també es troba fruita fresca en aquestes màquines, en què tradicionalment, normalment, hi havia, estàvem acostumats a veure. <laughs> sí, sí, sí. Ara ja podem trobar llibres, fruita fresca, roba interior, llet, Sí, sí. sí, sí. llet acabada de munyir també són algunes sí, sí. de les coses que des de fa un temps es poden comprar en allò que fins fa poc anomenàvem màquines de refrescos. El que es deia és el fenomen del vending, que va a més i cada vegada hi ha més màquines que venen més coses. En parlem després de la publicitat. Fins a.